Hola, bon dia. Nosaltres som el Roger Bartra i jo, l'Eric Muñoz, i a continuació us presentarem un treball sobre tirant lo blanc. Bé, ara podreu veure l'índex del nostre treball. Com ja podeu observar, el nostre treball està dividit en tres grans parts. La primera, que seria la biografia i la contextualització històrica de l'autor. La segona seria els tipus de novel·les. I la tercera, l'opinió personal. Renat de Martorell va néixer a Gandia l'any 1413. 24 anys després, el 1437, canvia lletres de batalla amb el seu cosí Joan de Montpalau, ja que aquest va trencar la paraula de, de, casament amb la germana de Joanot Martorell, Damiata. Joanot visqué a prop d'un any a Anglaterra, entre el març de 1438 i el febrer de 1439. El 2 de gener de 1460 és indubtable que comença la redacció de la seva gran obra Tirant-lo blanc. Si era el centre de la literatura catalana del segle XV, encara que l'esperit medieval regnava sobre els nous aires renaixentistes, sense comptar un petit grup d'humanistes, la literatura catalana va seguir la ideologia i estètica medieval i de del renaixement. Joanot va rebre influències de dos tipus. Ramon Llull, i el llibre d'ordre de cavalleria. Joanot, ja amb la designació de cavaller, mossèn Joanot Martorell, apareix atestat per primera vegada en el document del 14 de març de 1433. Durant el temps que estigué a Anglaterra, tingué l'oportunitat de conèixer i estar en relació amb cavallers de tota Europa, que acudien en recerca d'aventures i històries. Tres grans corrents de la prosa catalana van ser les cròniques històriques, els textos didàctics i la novel·la. Altres autors importants d'aquella època també van ser Ausius March, Jaume Roig i Joan Lluís de Carella. Doncs, bueno, com tots sabeu, eh, Tirant lo Blanc és una novel·la total, això vol dir que està constituïda per diferents tipus de novel·les. Nosaltres n'hem trobat cinc, les la... més representatives, i bueno, jo començaré parlant-vos sobre la cavalleresca. La cavalleresca és l'apartat més, més significatiu de l'obra. És cap de cavalleresca i no de cavalleries perquè gairebé res és fictici, tot està basat en un fet històric. I això es veu per l'absència d'esdeveniments i personatges fabulosos, però això no treu perquè no hi hagin fets imaginaris. A continuació vindria la novel·la històrica. Aquesta és una altra de molt significativa, ja que, com hem esmentat abans, Joanot Martorell ha inclòs en aquesta obra fets històrics que ell coneixia per tradició oral, a través d'escrits o per testimoni viu de persones que hi van ser allà. Però Martorell no vol documentar aquests episodis com si fos només una novel·la històrica, sinó que se n'aprofita d'ells per utilitzar-los al seu gust i propòsit. Per això apareixen fets barrejats, que en realitat han estat separats per segles i segles. N'és exemple aquest. 55 aquesta batalla té lloc a la vora del riu Transimeni. En realitat, el nom correspon a un lloc d'Itàlia central on va tenir lloc una batalla en què Aníbal va vèncer els romans. És veritat que s'hi va lliurar una batalla allà, però va ser al segle 207 abans de Crist, on s'enfrontaran els romans contra els cartaginesos, comandats respectivament per Alcayo Flaminio Nepote i Aníbal Barca. Per altra banda, els turcs i els cristianes van enfrontar diverses batalles cap al 1200 després de Crist, a les batalles de les Creuades, que és de les que parlen el llibre, aquestes batalles, però no van ser lliurades a Itàlia. Doncs, Martorell barreja els coneixements històrics que coneix per fer l'obra al seu gust. A continuació, us explicaré la novel·la militar. El tirant és l'exemple a seguir per ser un bon cavaller. És un gran estrateg i general pels exèrcits. Tirant lo blanc també és una novel·la militar perquè hi ha incloses batalles i fets que indiquen que sigui militar. La següent seria la novel·la de costums. En el relat de Tirant s'hi poden observar diferents apartats de com va viure Joanot Martorell en el seu temps veu de seguida com de tirant es pot aprendre a escriure una carta, redactar una lletra, vestir-se a la moda, organitzar una festa i comportar-se socialment. Un exemple que hem trobat nosaltres bastant significatiu en seria aquest. Dites les misses amb molta gran cerimònia, van anar al mercat, que trobaren tot cobert, de dalt a baix, amb draps de llana blanc, verds i morats i per les parets tapissos pisos de ras amb dibuixos francesos. I a l'entorn de tot el mercat hi havia taules posades. I el tàlem de l'emperador era molt ric i luxós, envoltat de roba de brocat. Aquest fragment l'hem posat perquè pensem que reflecteix eh, com eren els costums d'un mercat del nivell social en aquell temps. L'últim tipus de novel·la que hi hem trobat és l'eròtica, i clarament s'hi distingeix. L'amor la, al sexe, la passió, són elements essencials de la novel·la. A la novel·la apareixen fragments als quals Tirant i Carmesina estan fent l'acte sexual, o fragments on Tirant i Carmesina estan en plena passió al llit en contacte un amb l'altre. Un exemple en seria aquest. I Tirant tenia la mà sobre el ventre de la princesa, i Plaer de ma vida tenia la seva mà sobre el cap de Tirant. I, quan veia que la princesa s'adormia, afluixava la mà i llavors Tirant tocava son Plaer. I quan ella volia despertar-se, estranyia el cap a Tirant i ell estava quiet. Senzillament, bueno, aquest fragment el coneixeu tots perquè també l'hem llegit un dia a classe, però bueno, és el fragment on Tirant està al llit de la princesa Tu que plaer, i plaer de ma vida va dirigint a Tirant de quan ha de fluixar la mà i quan ha d'aturar-se perquè la princesa no es desperti. I bueno, i aquí... I aquest seria l'últim exemple de novel·la que nosaltres hi hem trobat en, aquest, en, aquest, en aquesta novel·la total que diríem que és el tirant lo blanc.